Els alumnes de batxillerat artístic de l'Institut Mollet estan fent una intervenció artística al carrer Portugal de Mollet, una proposta que s'emmarca en l'assignatura Projectes Artístics i que ha acabat implicant també els veïns del carrer Molletà, que han ajudat els alumnes a fer aquesta proposta que té relació amb la decoració de la Fira d'Artesans. Amb agulla i llana, els alumnes de l'Institut de Mollet han cosit els llençols als noms dels veïns del carrer Portugal del municipi per posar-los als balcons de cada casa. Una iniciativa dels alumnes del batxillerat artístic de l'Institut per tal de fer un homenatge als veïns, on també es fa referència a la Fira d'Artesans. De fet, formarà part de la seva decoració. Que el jovent s'incorpori dins de la Fira d'Artesans i canvi d'imatge, i el que s'està fent crec que serà una cosa que molta gent li agradarà molt, perquè serà cosa única. Les taules de treball s'han muntat al carrer i alguns veïns també s'han sumat a l'activitat ajudant els alumnes, un projecte dins la nova assignatura que s'ha implantat a l'Institut sota el nom Projectes Artístics, una iniciativa amb què els alumnes han hagut de documentar-se i també treballar conjuntament amb els veïns que s'hi han sumat. Vam fer diferents fotografies del carrer i van vindre a picar a cada casa i a preguntar el nom de qui vivia allà. A poc a poc s'ha anat unint gent i al final hem fet un bon grup. Hem estat cosint i ha estat bastant entretingut. S'han d'organitzar entre ells, totes les decisions les prenen ells i després també el contacte amb gent de Mollet, amb els veïns de diferents edats. Jo crec que és una activitat molt estimulant i a més que es veurà els resultats i que tothom ho podrà gaudir. Jo he estat per rato perquè he hagut de marxar amb un recado, i quan he vingut pues, he intentat ajudar. M'he portat uns quants a casa meva, jo després els faré a casa. Per veure el resultat encara caldrà esperar dues setmanes, ja que s'han de brodar més d'un centenar de noms, els de tots els veïns del barri.